Vam venir fa 15 dies a una zona que mos deixa la propietat i d'aquí cercar un pi que més o manco tingui els requisits de llargari, de gruixa. Han triat un pi fàcil, no s'han complicat a cercar un pi d'aquestes característiques molt grosses i bueno, que la festa pugui sortir bé, crec que serà el mateix si és un poquet més gruixat o un poquet més llarg o un poquet menys. La qüestió és que no hi hagi ferits i que tot surti bé. Jo demano a tots els pollencins que dia 17 pugin aquí a Ternelles, hi haurà un dinar per tots, arengada, pa, domàtilles, un poquet de vi i un poquet de mesclat i celebrar aquest dia de Sant Antoni en responsabilitat i tenint en compte que seguretat i festa no estan barallats i crec que hem de cuidar aquests dos aspectes. Jo crec que si realment són responsables malgrat la massificació, les festes han de durar molt de temps. I a més, jo crec que és bo que hi participin, el que no seria bo que fos una festa minoritària. Per tant, participació sí, però realment en responsabilitat i en diversió. Són tres eixos fonamentals.